Em dic Guillem, tinc 34 anys. Fa 2 anys que visc en aquest pis amb els meus companys. El pisos tutelats fa ja uns 6 o 7 anys que estic aquí pisos tutelats a la CIT i això és una oportunitat única i irrepetible perquè viure sense dependre dels pares, sense dependre de la família en general, això és brutal. O sigui, et dona una llibertat que la tindràs per tota la vida. I una seguretat també, perquè, clar, quan estàs a casa dels pares, doncs et sents com molt tancat, com que t'ho fan tot, pràcticament. El primer que nosaltres fem quan ens arriben les persones és valorar justament aquest nivell d'autonomia i aquest nivell de suports que necessita la persona. Després podem pensar, si no, en les llars amb supervisió, que aquí també són pisos normals i corrent, aquests ja són més petits, amb capacitat per 2, 3 persones, més o menys, i aquí el nivell de supervisió del professional és de 2, 3, 4 cops per setmana, depenent una mica del que necessita cadascú. I d'allà em van proposar passar al pis de llar d'enteniment, que el pis de llar d'enteniment és un pis en el que estàs. Vaig estar un any i pico, i allà aprens una barbaritat. És una oportunitat que jo animaria a tota la gent, a tothom. És un pas que jo penso que molta gent el tindria que fer perquè et dona molta seguretat, molta confiança, molta independència. Amb aquests companys estic la mar de bé i vull animar a la gent a que s'apunti, perquè és una oportunitat única i irrepetible. I guanyaràs una seguretat que tindràs per sempre. La majoria de persones, quan tenen que viure de manera independent, tenen que prendre les coses per si soles. Per si soles. O sigui, tens que anar a organitzar tu, tens que rentar tu, tens que cuinar tu, rentar la roba tu, tot tu, tot. Tenim el suport mínim, però el que ens ensenyen és un desig que tots tenim de viure de manera independent i tenim el mateix dret de que totes les persones. Però sí són persones amb un nivell d'autonomia molt més alt. No només a nivell de les coses funcionals del dia a dia, sinó també amb aquesta gestió emocional que parlem, no? De poder dificultats que li surtin a la feina, doncs saber a on s'han d'adreçar, amb qui han de poder parlar, com gestionar-ho. Jo vaig estar fent a la CIT, al Servei Tècnic d'Inserció Laboral, allà a la CIT, ja fa 11 anys. I la veritat, allà em vaig obrir, però com no ho havia fet mai. Els primers anys ja a la CIT em vaig obrir com no ho havia fet en ma vida. He anat aprenent, he guanyat seguretat, que és el principal que em faltava, i he arribat fins aquí. Treballo al Corte Inglés de Diagonal. Porto 9 anys treballant de mosso magatzem de la perfumeria. Vaig estar 7 anys treballant al Corte Inglés de Francesc Macià, que el van tancar, i porto 2 anys ja al de Diagonal. No saps si pots fer... mai sabràs si pots fer una cosa si no ho intentes. I jo ho remarcaria en cada mes. No una vegada, ni 2, ni 3, ni 4. 1000 si em falta. Perquè som persones amb discapacitat, però amb paciència i esforç que a nosaltres ens sobra, podem aconseguir evolucionar i integrar-nos mica en mica en el món laboral. I porto 16 anys aquí a la CIT i la veritat han estat els meus 16 anys de la meva vida, sense cap dubte. Perquè jo no sé on hagués acabat si no hagués començat a estudiar aquí a la CIT, si no m'haguessin descobert això. Ja estic supercontent.